Bon vespre a tothom, gràcies per acompanyar-nos a la presentació del programa. A la sala de les columnes de l'Ajuntament es va presentar el que serà la Festa Major de Cardedeu d'enguany. Una festa major doncs, que farem tot el que puguem, amb totes les retallades que tenim, però que... Va encetar l'acte l'alcaldessa Calamanda Vila. Va donar pas tot seguit al dissenyador i autor de la campanya gràfica Pau Ors, que ens va fer 5 cèntims del que volia ser el cartell i que l'havia portat fins a aquestes solucions gràfiques. En Pau ens ha explicat que ell té un record de la Festa Major al llarg dels anys amb regust culinari. I això és el que l'ha inspirat a la realització del cartell, del programa i de tota la imatge gràfica en general. També ens va explicar com cada un dels actes de la Festa Major requereixen d'uns ingredients, d'una preparació i els cal el seu punt just de cocció per després poder gaudir-los i ser degustats. Sí, és claríssim. M'he inspirat doncs, amb l'àpat tradicional de Festa Major, l'àpat de tota la vida. Tot i que avui dia potser s'hagi perdut una mica, però a casa meva encara el continuem amb totes les lletres. No? I és un homenatge a l'àpat de Festa Major i una mica tot el que representa. No? La Festa Major també és com un àpat que s'ha de preparar amb temps, s'ha de coure i es presenta doncs, en uns dies determinats. Servir doncs, altres elements com un colador, com culleres, com el got tradicional de Cardedeu, que va ser el primer got que va sortir, doncs també és un element relacionat amb l'àpat. També jugo amb això, ja ho veureu en el llibret, en el programa, que s'està cuinant, mai millor dit, doncs també podreu gaudir, en podreu fer un petit àpat. Creativament parlant, no, amb carta blanca, i això sí que és d'agrair. Jo espero que amb aquesta nova etapa doncs, el disseny local doncs, prengui un salt qualitatiu. Tot seguit va parlar la regidora de Carme Mallorques, que va fer una breu explicació dels principals i més destacats actes de la festa. Hi haurà novetats, l'agroolimpiada, el Correaigües i com a acte de pagament la nova trinca del segle XXI. Va venir després el torn dels representants dels geganters, que aquest any fan 100 anys. Però sí que entendrem que sigui una cosa especial, que lligarà amb... Ens van explicar que el pregó d'aquest any serà molt especial i anirà a càrrec d'en Peronella i d'en Ramon Berenguer IV i que anirà lligat amb la Cercavila, que serà una cercavila d'entitats i es vol que serveixi per unir a la gent que fa Festa Major. Recorrerà els diferents espais per on se celebra la festa. El recorregut previst és la plaça de l'Església, la plaça de Sant Joan, on els del Polvorí faran el seu pregó, i d'allà aniran cap a l'Embalat a donar el tret de sortida per la primera orquestra. Posteriorment aniran fins al Garito per inaugurar-lo. El Xavi Bravo ens va explicar el procés i el perquè de la realització de la imatge gràfica i va cloure l'acte.